Bona nit. Dins dels programes de salut de la nostra ciutat hem d'afegir una nova prestació sanitària, el servei d'atenció a la dona. I per parlar d'aquest tema tenim avui aquesta nit en Carles Tarrida. Ell és regidor de Sanitat de l'Ajuntament d'Igualada. Bona nit. Hola, bona nit. I en Jaume Duran, que és el director de l'ICS. Bona nit. Bona nit. Com s'ha detectat la necessitat de crear aquest nou servei, el servei d'atenció a la dona? Bé, caldria dir que ja fa temps que la nostra ciutat s'atén a la dona i es feia bàsicament a nivell de dues perspectives, no? Per un costat, a partir de l'any 87 es va detectar que hi havia una necessitat d'oferir el tema de planificació familiar. Uh-huh. Llavors es va establir una col·laboració entre l'Ajuntament d'Igualada i l'ICS. L'Ajuntament hi ofertava la possibilitat, doncs, de que hi hagués un metge, unes hores de metge ginecòleg i unes hores de psicòleg. Uh-huh. I a partir d'aquí, doncs, es va establir una col·laboració amb el que en dèiem el servei de planificació familiar. Per altre costat, hi havia, doncs, els metges ginecòlegs de l'ICS que donaven el servei d'atenció, hi havia l'atenció a les senyores embarassades, etc. I el que fa aquest servei d'atenció a la dona és agrupar aquesta atenció i donar-li una globalitat. En aquest sentit, doncs, suposo que anirem parlant de l'entrevista, doncs, s'ofereixen una sèrie de serveis que, evidentment, no tan sols afecten, doncs, a la dona, sinó que poden afectar, doncs, a la parella, al noi jove, però, evidentment, doncs, clar, el títol ha de ser el servei d'atenció a la dona com un servei que s'entengui globalitzat i amb una perspectiva d'atenció continuada. O sigui, d'alguna manera era insuficient potser la prestació que es donava fins ara i per això s'ha vist la necessitat de crear un servei molt més global, no? Sí, de fet una mica amb la línia del que comentava el Carles abans, no? Fins ara es donaven els serveis i es donaven de forma diferenciada. Sí. De fet, les places que tenim a l'Institut Català de la Salut d'especialistes estan creades fa molts anys. I això a vegades ens porta a alguns conflictes, no? És a dir, hi ha necessitats de la població assistencials que van creixent i a les que l'Institut Català de la Salut no ha pogut donar resposta per creació de més places i que ens hem vist obligats a readaptar-les, no? Davant la necessitat creixent de la població en temes de planificació familiar, els ajuntaments hi han anat col·laborant amb aquests temes que l'Institut Català de la Salut no podia donar resposta i es donaven separadament, no? Sí. I això és veritat. Però molt bé, ha estat com una resposta a la població i pensem que la línia va per aquí, és a dir, donar més resposta a aquesta demanda orientada a la planificació familiar, al suport a la gent jove, al suport a la parella, no només a la dona entesa com a dona individual, sinó a la parella i els problemes de família, i també a la necessitat de la qualitat de servei, no només el servei en si, sinó la qualitat. I amb això sí havíem vist que el que vol les usuàries de la nostra sanitat és que el mateix problema li sigui atès sempre pel mateix professional i que pugui escollir professional, que no tenia excessiu sentit que anés als serveis de l'Institut Català de la Salut per un tipus de problemes, ginecològic per exemple, i que després es veiés obligada a anar a un altre professional per un problema de planificació, quan era molt, molt més entesa la confiança en un únic professional amb l'abordatge de tota la seva patologia, no? Parlem ara concretament de quines són les prestacions d'aquest servei d'atenció a la dona. Ara heu estat parlant, doncs, de que hi ha, doncs, un apartat per gent jove, també, doncs, atenció a la parella. Parlem concretament de totes les prestacions, perquè per el que he estat veient aquí en el díptic informatiu, a part, doncs, de tota la qüestió, doncs, de ginecologia, que ja es podria tractar abans, doncs, hi ha tota una part de prevenció i de promoció de la salut en general, no? Sí, bé, en aquest aspecte comentar que ja feia temps, no?, que tant des de l'Ajuntament com des de l'ICS estaven preocupats en intentar trobar una fórmula que servís perquè, doncs, es pogués donar una atenció al jovent d'una manera específica, eh? És a dir, evidentment que sempre el jovent ha pogut anar a consultar, però potser ens faltava
doncs això, no? Destinar-hi. Bueno, bàsicament el servei de planificació familiar. Ho sabien la gent jove que hi havia? Clar, perquè sí. Igual doncs, els professionals diuen bé, cal que dins del servei de planificació familiar doncs, hi hagi un assessorament, informació a la gent jove sobre doncs, l'anticoncepció, etc. Sí, no? Sí, sí. Però la gent jove ho sap, això? Jo penso que és això, no? Que el que ens va fer donar el tema és que sí, que hi anaven, però que no hi havia un excessiu coneixement. Bé. Llavors, el que sí que ara hem volgut fer, a través d'un tríptic que repartirem, doncs, que és petit, és de butxaca, és a dir, que és molt fàcil de portar, on es destaca, bàsicament, que durant les tardes del dimarts, bé, hi haurà un les dia tardes del dimarts, concret. De les 3 fins a les 8, hi haurà una atenció específica sobre els dubtes, els desitjos d'informació que tingui el jovent, sobre tots els temes de sexuals i de contracepció. No? És a dir, que en aquest sentit ens sembla que això farà el que tu deies abans, no? Que la gent jove tindrà la possibilitat de saber que hi ha un servei on ell hi pot anar doncs amb tota confidencialitat, que és un tema que ens ha semblat molt important, poder anar allà i poder consultar. En aquest sentit, doncs, ens sembla que era una idea que ja feia molt temps que l'estàvem perseguint, però que ens va semblar molt oportú poder-la lligar a dintre del que és aquest programa global. Ens sembla que això no tindria sentit, doncs, que no sé que ho fessin des de l'Ajuntament, des d'una oficina de qualsevol, sense aquest planteig global. Aquí hi ha molts professionals que podran atendre perfectament aquestes demandes o aquests neguits que pugui tenir el jovent, amb temes tan importants com el tema de la sida, la contracepció, etc. Ens sembla que és una eina i ens ha semblat que aquest tríptic doncs, pot ser un tríptic doncs, que inviti a aquesta doncs, confiança o aquesta possibilitat de fer qualsevol tipus de consulta. Professionals, quins professionals treballaran en aquest servei? Mira, els professionals que hi treballaran una mica són els professionals que venien treballant fins ara, no? Nosaltres tenim ginecòlegs, tocòlegs, llevadores, infermeres i administratius, no? El servei de tota aquesta planificació. I el tirar endavant aquest servei, l'únic que fa és incrementar la dotació d'hores de professional, és a dir, no incorporem més professionals. Sí, són els mateixos professionals que fins ara són els mateixos, atendre... Exacte. Per dir-ho d'alguna manera, és com ajuntar les peces d'un puzzle perquè surti una foto que ens agradi a tots, no? Perquè ens hi trobem reflectits. De tal manera que, bueno, és combinar que els especialistes ja no només vegin tocologia o ginecologia, no? Que vegin una mica tot. I que es doni una atenció al jove. Jo volia fer un esment a això que comentava el Carles del tríptic, no? Que quedi entès que no només atendrem els joves els dimarts a la tarda, de 3 a 8, no? Vull dir que l'atenció al jove es anirà donant matí i tarda, per part de tots els professionals, però que sí que, lligant amb això que deies tu, de la confidencialitat, vam pensar que potser valia la pena dedicar un dia a que el centre estigués estrictament o exclusivament pel jove, per guardar una mica la confidencialitat de que es pogués trobar amb el seu familiar, amb els pares, mares, etc. No? En relació a la seva problemàtica. Sí, els hi facilita, m'imagino, també amb ells, no? No, facilitats d'accés, sí, per descomptat. Malgrat sigui un servei d'atenció a la dona, i em refereixo a això, a com s'ha anomenat aquest servei, quina és la tipologia d'usuaris susceptibles d'aquest servei? Evidentment, ara, parlant dels joves, ha quedat clar que joves, parlem dels dos sexes, però m'agradaria que quedés clar amb la gent que ens està veient que, malgrat sigui el servei d'atenció a la dona, accedeixen doncs, a persones de tots dos sexes. Perquè precisament una de les dels serveis és l'atenció a la parella. Evidentment aquí estem parlant d'home i dona, no? Sí, de fet bàsicament l'atenció és a la dona, com tu deies, no? I que totes les demandes ens venien abans quan preguntaves, escolta, com ho detectàveu, no? Aquestes necessitats de la gent jove. Doncs mira, bàsicament les detectava el ginecòleg, no? Per causalitat. Quan la pacient agafava confiança amb el ginecòleg, doncs... Anava més enllà, no? Li explicava un problema, què ens passava aleshores? Escolti, que teníem unes hores concretes, una llista d'espera, no podíem atendre això, i segurament calia donar resposta específica amb uns horaris més concrets, no? Amb alguna consulta més especialitzada. Però el servei es dona a la parella, no? Per això també remarcar el paper del psicòleg en tot el que és el procés, perquè no només es pugui derivar des de les consultes de planificació familiar, també des de ginecologia, molts cops, es pugui derivar a la parella a una hora amb el psicòleg, no?
o des de topologia. Hi hagi un treball interdisciplinar entre els professionals. A part de la tasca assistencial dins del centre d'atenció primària, hi ha algun projecte de fer campanyes de sensibilització, informació a la població en general, per exemple anant a les escoles, fent xerrades, hi ha algun projecte? Sí, mira, bàsicament el que ens ha preocupat era això, no? El que sí és cert és que l'Institut Català de la Salut aquí a la Noia està fent un gran esforç per remarcar tot el que és la vessant assistencial en el caire preventiu, no? I de promoció de la salut, no? Pensem que segurament és la millor inversió per la salut futura, no? Previndre i promocionar l'estat de salut. I el que dotem és més hores, sobretot, de llevadora. No? La llevadora és un professional d'infermeria especialitzat en aquests temes, que s'està reciclant, que s'està formant concretament en temes de docència, de formació, i que emprendrà programes de comunicació amb les àrees bàsiques de salut, xerrades als joves en el mateix centre, anades a les escoles, etc. Però està forma part de la línia que actualment estem seguint de treure el que és l'atenció, no? A l'assistència en el terme més global de la prevenció també. Ja està en funcionament aquest servei? O és ja? El proper mes de febrer, és a dir, en els propers dies, estem ultimant encara alguns contractes, però que en els propers dies entra en funcionament. Et diria que abans de començar el mes de març ja estarà en funcionament i que qualsevol usuari o usuària que es vulgui dirigir al nostre centre sap que pot trucar en el telèfon especial, el 803 1504, i que allà se li donarà la informació referent al servei d'atenció a la dona. O sigui, està ubicat a la plaça Espanya. Plaça Espanya, exactament. Perquè la gent ho sàpiga. Sí. Plaça dels Porcs. Sí. Sí, popularment la coneixem per plaça dels Porcs. Bé, doncs, el servei d'atenció a la dona, una nova prestació sanitària de la nostra ciutat. I per més informació només cal adreçar-vos aquí a la plaça Espanya o trucar al telèfon al 803 1504, que allà us informaran de tot el que vulgueu saber. Bé, doncs gràcies per haver estat aquí nosaltres, Carles Tarrida, Jaume Duran, i gràcies, fins la propera. Gràcies. Fins la propera. Gràcies. Jean Refrán que diu manos fríos, corazón caliente. Exactament. Avui parlarem d'un tema molt concret, de coses que ens posen tan sort, coses que no ens porten sort. Benvinguts a un nou programa d'astrologia, de parapsicologia, de totes les ciències afins. La vostra amiga, l'astròleg Aurora. Doncs sí, hi ha un refrà que diu mans fredes, cor calent. La persona que té les mans calentes, això no vol dir precisament de que sigui una persona ardent, que sigui una persona apassionada, que sigui una persona que realment li encanta fer el sexe, li encanta viure el sexe. Normalment tenen més predisposició aquelles persones que tenen les mans fredes. Les mans fredes i a més que aquesta muntanyeta, concretament aquesta, està avoltada, planeta, gordeta. Doncs aquestes persones sembla ser que són molt sensuals. Però seguim parlant de les mans i també hi ha una dita que diu si et pica la mà esquerra, cap la possibilitat de que rebeu diners. O sigui, si teniu un coissó a la mà esquerra, doncs, bueno, no sé què em passa, tinc coissó, no sé, algú passa, una mica de picor, coissó. Doncs això indica de què rebreu diners. I si és la mà dreta? Hi ha predisposició que sigueu vosaltres els que tingueu que donar els diners, els que tingueu que pagar factures, els que us arribi alguna factura a pagar. Si us pica la mà esquerra, ja ho sabeu, és predisposició de que realment rebreu diners. I si és la mà dreta, és predisposició de que vosaltres sereu els que haureu de pagar diners. Una altra anècdota bastant curiosa, en principi, pot ser la pinta. La pinta serveix per pentinar-se, per posar-nos guapos, per estar una mica
guapos. Doncs una antiga dita també és que no es pot deixar la pinta. No es pot deixar la pinta, ja que això també ens pot donar mala sort. També hi ha un refrán que diu, o una antiga dita que diu, que no podeu agafar mai la pinta que ha sigut d'una persona o que el seu amo ha sigut una persona morta, ja que aleshores també això ens pot portar mala sort i fins i tot ens pot portar les vibracions negatives d'aquella persona morta, fins al punt que ens pot portar la mort. O sigui, imagineu-vos, mai agafar la pinta d'aquella persona que ja està morta. O sigui, el que és d'una persona morta que es quedi pues, en el baúl, en una caixeta, en un baúl, o simplement desprendre-us de tot allò. No demaneu mai la pinta amb una altra persona, ja que això també ens pot portar mala sort. Ens podria portar la mala sort, les males vibracions d'aquella persona que us ha deixat la pinta. Deixar la pinta amb una altra persona, això també vol dir que la bona sort vostra la transmetreu a aquella altra persona i vosaltres fóreu els que perderíeu la bona sort. Per tant, cadascú la seva pinta, ja que rebre la pinta d'un mort ens pot portar mala sort, fins i tot la mort. Rebre la pinta d'una altra persona que tingui mala estruància o que tingui mala sort ens pot portar la mala sort o la mala estruància d'aquella altra persona. I deixar la nostra pinta a una altra persona, això pot transmetre la sort nostra a aquella altra persona i que nosaltres ens quedem sense sort. Què us ha semblat? Avui hem parlat del tema de les mans, hem parlat del tema de la pinta. I parlarem d'un tercer tema. Parlarem del número 7. El 7 en si és un número profètic. Un nen, hi ha una antiga dita també, que un nen que sigui difícil, que difícil de caràcter, que sigui una mica un trasto, allò que diuen, a l'edat de 7 anys, diuen que es convertirà en un nen model a l'edat de 14 anys, o sigui, doblant els anys. O sigui, un nen travieso, un trasto, allò que diuen, bueno, és de la pell de Barrabàs, que és un trasto a l'edat dels 7 anys, quan doble l'edat, o sigui, als 14 anys, aquest nen sembla ser que serà un model i serà una meravella de nen. Ja ho sabeu, les mares que teniu quitxalla i que realment esteu avorrides de la vostra quitxalla. També el 7 és, com hem dit, un número profètic, però el 7 té molt significat. La setmana té 7 dies, hi ha 7 planetes, en principi, i que realment això ens anuncia també de què el 7 en si es pot utilitzar en diferents temes dintre de la nostra vida. 7 dies que té la setmana i 7 que són els planetes. Seguirem parlant de temes molt concrets, temes molt peculiars d'aquest llibre màgic que a vegades trobem coses molt maques, meravelloses, aquell receptari que diem de l'àvia, de la nostra àvia. Doncs bé, ara parlarem d'un altre tema, del tema que ens preocupa, del tema que ens amoïna, del tema que encara estem així molt, molt inquiets. Molt, molt inquiets. Aquelles persones que diuen, doncs bueno, és que ara ha aparegut un nou astre en el zodiac i que ara en vez dels 12 signes ara seran 13, doncs no. Seguirem sent 12 signes, els signes astrals, i seguirem parlant d'astrologia dels 12 signes astrals. El fet de que alguns astrònoms, per alguna casualitat, hagin trobat de cop i volta un planeta, un astre, una acumulació d'estrelles en l'univers, i que diu, ostres, però ara ha aparegut l'Ophicus. No, l'Ophicus feia milers d'anys que estava en el firmament. Fem milers d'anys que l'astròleg sabíem que estava allí, però que per alguna raó molt important els astròlegs no l'han posat a l'estudiac. Una cosa és l'astronomia, és l'estudi de les estrelles. I una altra cosa és l'astrologia, és l'estudi del zodiac, de què ens succeiran les coses, dels planetes, de les conjuncions astrals. I aleshores els astrònoms no poden lluitar contra els astròlegs. En aquest cas,
seguiran sent 12 signes, els 12 signes del zodiac. Per tant, els que sou llos, estigueu tranquils, tranquils, perquè sou molt llos. Els que són crans segueixen sent tan tendres com els crans. I els que són peixos seguiran sent uns grans somiadors. I els àries, que, bueno, que són molt impulsius, que van sempre endavant, que sempre tiren endavant. Doncs bé, seguireu sent àries, no peixos. Doncs bé, parlem del tema de l'astrologia. I parlem del tema en el qual ens porta aquesta setmana. Què succeirà aquests dies? Amb el tema de la feina, dels diners, de l'amor. Doncs parlem-ne ara. I parlem-ne, aviam com ho tenen. I començarem ja pels àries. Doncs els àries, aquesta propera setmana, pensant molt en les persones, en les altres persones, en si faran molta més vida social i comença una etapa molt més gratificant pels àries. En si, tindran una oferta de treball molt interessant, tindran contactes amb persones molt importants i en la part professional sembla ser que serà molt bona per la signa d'àries. Tindran diners, rebran diners, pagaran les seves factures, els seus deutes i quedaran alliberats de molta acumulació d'un passat. En l'amor, doncs pensaran molt en la seva parella, pensaran molt en aquella persona que estimen i fins i tot seguiran amb ell o amb ella i tindran contactes molt bons amb aquesta persona. També els hi preocuparà molt els problemes de l'altra persona, o sigui, de la vostra parella us preocuparan els problemes. Bé, això els àries. Una setmana força interessant per ells i una setmana en la qual tindran moltes oportunitats. Els Taure. Els Taure ja és hora de que prenguin determinacions. És hora de fins i tot de que realment es decideixin què és el que volen fer o què és el que tenen que fer properament. També creuran bastant en el destí els Taure. Alguns temes a solucionar en quant a la feina. Tindran diners i en l'amor viuran un gran amor. Una setmana força interessant, força guapa, per la signa de Taure. Els bessons aquests dies faran moltes activitats. Sembla que la situació és que encertaran moltes d'elles també. Bueno, la feina sembla ser que estaran corresposos per tot el seu entorn. Tindran diners, faran inversions. I en l'amor, bueno, l'amor ni es compra ni es ven. L'amor no es compra ni es ven. Sigueu més romàntics, bessons. Els crans. Els crans tindran necessitat d'escapar, de marxar, de desaparèixer. Estan inquiets, estaran nerviosos i estaran amb una sensibilitat a flor de pell. Algun triomf laboral, això sí. Tindran bastant moviments de diners, faran un viatge força satisfactori i fins i tot viuran un nou romance. Els crans s'enamoraran de nou. O sigui, una setmana en la qual tindran moltes inquietuds sentimentals els de signe de cran. El lleó. Buscaran centrar la seva vida, les seves idees, i es deixaran de tonteries, us heu de deixar de tonteries d'un passat, ja que hi ha una persona que us està ajudant, donant un cop de mà. Bé la feina, bé els diners, i en la part sentimental esteu poc romàntics aquests dies. Què feu, lleons? Que realment és un signe molt sensible. Doncs bé, procureu ser molt més sensibles en les relacions afectives perquè les coses us vindran a molt positiu properament. Els verges estaran de plena activitat en aquests dies. Hi ha una situació que serà molt profitosa, molt bona, molt important. Molt bé la feina, tindreu diners i l'amor, l'actitud de duresa tampoc no servirà de res. O sigui, no sigueu tan freds. Això és verge, ja que penseu una miqueta més en el cor que en el cap. No sigueu tan cerebrals. Els balances sembla ser que aquests dies tindran temps per planificar tot el que volen fer, o sigui, són organitzats. Doncs aquests dies s'organitzaran molt, es preocuparan molt també per una altra persona i en la feina ja funcionarà, aniran tirant, tindran diners i viuran l'amor però sense sexe. O sigui que els balances tampoc estaran gaire sensibles, gaire romàntics, estaran també una miqueta freds en principi. Els escorpí estaran nerviosos i molt tens. La seva vida s'està desorganitzant. Tingueu cura, escorpins, que Plutó ja ha desaparegut del vostre signe. Se sentiran atrapats per al seu entorn i se sentiran malament, també. En el que representa la feina, doncs, aniran fent, però se sentiran com una mica angoixats, no es trauran la feina dels dits.
En regular en els diners, sembla ser que us els gasteu massa, i en la part sentimental, bueno, també estareu una miqueta freds, durs, estareu molt pensatius i tampoc estareu gaire per la persona que realment vosaltres estimeu. O sigui, inquietuds sentimentals pel signe d'Escorpí. Els sagitaris estaran preocupats i molestos, estareu preocupats i estareu molestos amb altres mateixos. Estareu com enfadats, estareu com pensant en el passat, en el present, en el futur, i estareu com una mica inquiets en si. Tindreu un cert avorriment a la feina, tindreu pocs diners i a l'amor us sentireu preocupats també i tristos. Una setmana una mica trista pel signe de Sagitari, sembla que estareu una mica malament. Això de que el Plutó estigui en el vostre signe no us dona gaires bones vibracions, això per vosaltres, Sagitaris. Bueno, els Capricorn reflexionaran de tot el que hem fet i realment tot el que tenen que fer i tot el que hem fet en aquests últims dies. Tindran hores per meditar sobre el que tenen que fer en el futur. I en el treball, esgotaments. Acabareu agotats, esgotats. La situació laboral pot anar molt bé, però acabareu esgotats. Pocs diners, masses gastos. I en l'amor estareu pensatius, estareu reflexius, però sembla que la situació és bastant bona en la part sentimental porta signe de Capricorn. Els Aquari portarem els nervis damunt i se sentiran malament, us sentireu malament amb altres mateixos. Massa rutina a la feina i entrades i sortides de diners, o sigui, moviment de diners. Algunes incomprensions de tipus sentimental. La situació sentimental sembla que no serà gaire bona pel signe d'Aquari aquesta setmana. I per últim, els de signe de Peixos tindran un gran sentit de la crítica molt accentuat, es posaran de mal humor i en aquests dies tot ho trobaran malament, tot ho trobaran mal fet, perdran el sentit de la simpatia, d'aquella il·lusió, d'aquelles vibracions que tenien la setmana passada. En la feina sembla que hi haurà un assumpte a tractar amb els seus jefes, tindran alguns pagaments a fer i dies de molta inquietud en el tema sentimental. Aquest ha sigut el tema astral per aquesta propera setmana per aquí, Igualada, comarca. El tema sentimental no ha sigut gaire favorable, el tema astral, pels 12 signes del zodiac. En la part sentimental sembla que aquesta setmana no estan gaire bé els estels. El seu planeta Venus està com una mica esgavellat. Els que ho tenen més bé a nivell sentimental són els Aries i els Taure. I els demés sembla que la situació pogués estar com una mica de disbauxa, de fred, de que les coses no hi haurà aquell amor, aquell apassionament, aquella dolçura, aquell entusiasme. Doncs bé, esperem que la propera setmana estigui molt millor i per temes laborals sembla que la situació la tenen molt bé els de signe Bessons i Cran. Bessons, Cran, Verge i Balança, sembla que tenen una situació bastant bona a nivell laboral. I en els que ho tenen com una mica angoixat, està situat en el Sagitari, Capricorn, els Escorpins, que també s'ho passa malament, els Peixos, i són els que realment estan com molt inquiets a nivell personal. L'astrologia, el tema astral d'aquesta setmana, per tots vosaltres, des d'aquí, des de Naia Televisió, la vostra amiga i astròleg Aurora. Per qualsevol informació, per les vostres consultes privades, que teniu inquietuds sentimentals, que teniu problemes de feina o problemes de pagaments, coses que teniu que fer, doncs podeu trucar al telèfon al 805 36 70, Rambla Sant Jordi 11, segon pis, Igualada. A reveure i fins la propera setmana. Molt bona nit, i després de l'astrologia de la nostra companya Aurora, nosaltres parlem d'algunes notícies que han passat aquesta setmana a la nostra comarca de l'Anoia i també sobre alguns actes per aquest cap de setmana. El passat dia 27 de gener, l'alcalde d'Igualada, el senyor Jordi Mamí, i el president de l'entitat cultural de l'Ateneu Igualadí, el senyor Manel Mateu,
van firmar l'alcaldia d'Igualada el conveni pel qual aquesta entitat cedeix gratuïtament l'ús de l'espai situat davant de l'entrada principal del teatre de l'Ateneu Igualadí a l'Ajuntament d'Igualada perquè l'enjardini i el destini a l'ús i el gaudeixin tots els ciutadans en general. La durada d'aquest conveni coincideix amb la durada de la cessió de l'ús del teatre de l'Ateneu a Igualadí amb l'Ajuntament, per la qual cosa finalitzarà el 30 de maig de l'any 2062. L'Ajuntament es farà càrrec d'efectuar les actuacions necessàries per a l'adequació i l'enjardinament del pati, la qual cosa comporta l'enderroc de la tanca que dona front al carrer Sant Pau. Tenim que dir que aquesta tanca ja està enderrocada i l'aspecte de l'Ateneu Igualadí ha agafat més consistència. Nosaltres ara passem a recordar alguns actes més informals. Tradicions i costums igualadines, aquest és el segon cicle de Conèixer Catalunya. Aquest cicle estarà a càrrec del senyor Magí Puig i Gobert i es farà els dies 14, 16, 21 i 23 de febrer, des de les 8 fins a les 9 del vespre a l'Ateneu Igualadí. Entre d'altres temes, es parlarà sobre les tradicions del gremi de blanquers, renoms igualadins, personatges igualadins i el folklore de la ciutat d'Igualada. Si es volen apuntar, tenen pocs dies per fer-ho, fins al 13 de febrer a l'Ajuntament d'Igualada. I recordem, com sempre, que aquestes places són limitades. Del dia 20 de gener al 5 de febrer, a la sala d'exposicions del Museu Comarcal de l'Anoia, es fa l'exposició anomenada Tècnica, Cultura i Societat i també el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. El proper diumenge, dia 5 de febrer, a la Torre de Claramunt, es fa el segon Macro Mountain Bike 1995. La setmana que ve tindran algunes imatges de com ha anat aquest macroconcurs mountain bike. També el diumenge, dia 5 de febrer, i això ja fa algunes setmanes que els hi anem recordant, i només aquesta setmana ho diem per recordar-ho que es farà, perquè ja ningú es pot apuntar. L'Ajuntament d'Igualada ha organitzat una sortida a Barcelona. Aquesta sortida és anar a veure l'exitosa obra de teatre Germans de Sang, una obra de teatre que està protagonitzada per Àngels Gunyalons, Gemma Brió i actors coneguts de la sèrie Poblenou. Recordin que és el dia 5 de febrer. El cicle de tertúlies culturals a l'Ateneu Igualadí es fa el 13 de febrer i vindrà a fer aquest cicle un meteoròleg conegut per tots nosaltres, el meteoròleg de TV3, Tomàs Molina. El dia 15 de febrer a les 4 de la tarda es fa la primera triatló del Cafè de l'Ateneu. Fa ja alguns dies que aquesta triatló s'està organitzant, però el 15 de febrer és l'últim dia que s'organitza i entre d'altres jocs es pot jugar al peixís, al dominó i a les cartes. A les cartes només a la botifarra. La inscripció val 1.000 pessetes per equip i 700 pessetes per equip si vostès són socis de l'Ateneu Igualadí. El Teatre de Cordó presenta les aventures d'en Fixi i en Foxy. Això serà també el diumenge, dia 5 de febrer, a 1:15 del migdia al Cercle Mercantil. I per la nostra part, res més, però no se'n vagin. Tornem amb més coses en el Camp Oberta. Que acabin de passar una molt bona nit. Adéu-siau. Bé, continuem. El passat dia 26 de gener es van celebrar al Museu Comarcal les primeres jornades d'immigració a l'Anoia. Aquestes jornades van ser organitzades pel Museu Comarcal, l'Ajuntament d'Igualada i el CITE, amb la col·laboració de la Creu Roja, Justícia i Pau i Càritas. Per parlar-nos sobre aquestes jornades tenim aquesta nit a la senyora Montserrat Cantarell, que és regidora de l'Ajuntament d'Igualada, de Benestar Social, i el senyor Enric Moritz, que és el cap de la Creu Roja d'Igualada, coordinador. Bona nit a tots dos. Hola, bona nit. Bé, ens podem fer una valoració sobre les jornades. Quin va ser l'ordre del dia de les jornades? Bueno, primer que tot, bona nit, com ja hem dit. I l'ordre de les jornades va ser, bàsicament, estava dividida en dos blocs bastant generals. Primer recordar que era per professionals i voluntaris que treballen en el camp de la immigració. I el primer bloc va consistir en tots els aspectes legals que es troben els immigrants quan arriben aquí, no?
tot el que seria la paperassa, que ja se'n diu paperassa perquè realment és una paperassa molt llarga. Després es va parlar també de tots els decrets que havien sortit a nivell de Parlament, a nivell de tots els aspectes polítics, i es va parlar amb aquest primer bloc que ho van fer dues persones vinculades amb CITE, una Feliciana Visquis i el Xavier Oliver. Després vam passar un altre bloc, que era un bloc d'experiències de gent de la comarca, amb els quals hi havia el senyor Pere Rodríguez, que és el director de l'Escola García Fosas. Després hi havia el Toni Monconill, de Càritas, que va explicar un projecte, i la Carme Belfort, com a assistent social professional del Consell Comarcal, que ens va explicar una experiència concreta del PRUC. Després, per la tarda, va continuar aquestes experiències ja amb un nivell més general, no? I amb un àmbit més que abarcava més, i amb el qual hi havia una representant de Montserrat López, de Creu Roja, que va explicar de Creu Roja va explicar el servei de refugiats. Després hi havia el Francesc Carbonell, d'una associació de Girona, i el Pere Noveres, de l'Ajuntament de Barcelona. I amb aquest bloc vam acabar el que serien les jornades per a aquests professionals. Un dels objectius de les jornades era el coneixement del CITE. Què volen dir aquestes sigles? I qui composa el CITE? Mira, les sigles de CITE volen dir el Centre d'Informació al Treballador Estranger. Llavors ens vam posar d'acord una sèrie d'entitats de la ciutat que estaven treballant amb el tema, amb les administracions que tenim a la comarca, tant a l'Ajuntament d'Igualada com al Consell Comarcal, per fer una atenció directa amb treballadors i amb immigrants. No? Ens vam posar en contacte amb CITE, no? Que pertany a Comissions Obreres, i una de les primeres actuacions que vam decidir fer era aquest punt d'informació. No? Punt d'informació amb el qual hi ha una persona tots els dimecres, amb el qual s'hi poden adreçar els immigrants, i una mica aquesta paperassa que dèiem, posar-la en ordre i veure quins són el que es necessita perquè puguin estar doncs, amb permís i legalment aquí. Mm-hmm. Em perdona una cosa. Llavors hi ha una comissió de seguiment amb CITE, que està formada per CITE mateix, per l'Ajuntament d'Igualada, per el Consell Comarcal, i llavors per les ONGs de Creu Roja, Justícia i Pau i Càritas. Abans fem una comissió de seguiment i fem una valoració i una programació conjunta. Senyor Moritz, som un dels països de la Comunitat Europea que rep menys immigrants. Per una altra banda, trobem veus al carrer que diuen que els immigrants ens prenen la feina, perquè de tots és sabut que som un dels països en els quals també la tasa d'atur s'ha disparat en els últims temps. Què n'opina vostè de tot això? Bueno, jo crec que s'han de recordar tres coses, no? Bàsicament. Una és fer una mica de memòria històrica d'aquest país, no? I anar uns 30 o 40 anys darrere i recordar els milers de persones que van haver de marxar per buscar una feina perquè s'estaven morint de gana, no? I els van acollir els altres països. Això em sembla que contesta parcialment aquesta pregunta. La segona és que, segons dades del Ministeri, doncs, persones immigrants de casa nostra o a l'estat espanyol n'hi ha 1,5 milió, com a màxim, no? I aquí comptaríem des del mes el que viu una xavola no té lloc fins al jugador del Barça últim que ha arribat. Ciutadans de l'estat espanyol que estan treballant fora són més de 3 milions de persones. Per tant, si féssim un canvi, em sembla que la proporció d'atur creixeria espectacularment a casa nostra. I en tercer lloc, generalment aquesta feina, aquesta gent el que ve a fer és feina que, ja, que, no, es vol, que no volen fer la gent d'aquí. No? I en aquest sentit, doncs, la major part d'ells estaran superexplotats, no? Tant a nivell doncs, de condicions laborals com d'ingressos econòmics, no? I per tant doncs estan cobrint totes aquelles tasques que la gent aquí es nega a fer o no les vol fer. Per tant, jo crec que veient aquesta evolució, no? Primer l'antecedent històric de que és un país que ha hagut que emigrar, no? Lamentablement, i en segon lloc doncs, que encara avui en dia hi ha molta més ciutadans que viuen fora, no? del nostre país que els que han vingut aquí, em sembla que això contesta sense més valoracions aquesta pregunta. No? De quina provinença és l'última tongada d'immigrants? Sí, nosaltres la informació que ens ha passat l'oficina del CITE és
en aquest últim any hem fet 200 consultes, no? Llavors, les providències són molt diverses, no? Bàsicament dels països del Magreb, d'Àfrica, no? Hi ha una, per la proximitat física, no? Hi ha un nombre de gent, doncs, important, no? Però també hi ha altres països com Iran, Corea, com Itàlia, estic veient, com França, els ciutadans de l'ex-Jugoslàvia, països sud-americans també, no? La providència és molt diversa. El que passa que potser sí que ara, actualment, per la proximitat física, la majoria són provenients dels països del Magreb, no? Del Marroc, de Gàmbia, d'Algèlia, no? Bàsicament, on també s'estan trobant que hi ha una situació política molt difícil i que, per tant, doncs, també, doncs, en aquest sentit, comencen a haver-hi també, doncs, immigrants polítics, no? No només per anar a buscar feina, sinó que fugen de, doncs, de la guerra civil que, per exemple, està pràcticament desenvolupant Algèria, no? Aleshores, la procedència cada vegada és molt més àmplia i suposo que anirà sent més àmplia a mesura, doncs, que també es vagin suprimint les barreres, no? Les fronteres, no? Doncs això també permet que molta més gent, doncs, físicament, doncs, es pugui moure, no? Que abans hi havia molts més problemes, no? El que passa que són gent que la majoria d'ells venen encara amb condicions molt precàries de documentació, per exemple, no? Amb unes estades molt curtes, que la renovació d'aquestes estades comporta un tràmit administratiu molt lent, molt dificultós per ells, i per tant, doncs, les condicions laborals, les condicions de feina o d'estudis, doncs, són molt precàries, no? I per tant requereixen d'una infraestructura que és la que intenta donar el CITE, doncs, de persones i de gent, doncs, darrere, professionals que els hi puguin una mica anar encaminant tot aquest tràmit, no? Llavors, quins serien els problemes més comuns amb els que es troben i com, d'alguna manera, les institucions els poden solventar? Sí, bàsicament són dos, no? Un és els típics immigrants que venen sols, no? I que, per tant, han arribat aquí i més o menys han trobat una feina, no? Poden trobar una feina i el que volen és reagrupar-se amb la seva família. Aquí hi ha un primer problema, perquè no hi ha, generalment no es donen permisos per reagrupament familiar. Segon problema, el tema de documentació per treballar. Estem en un país que on hi ha una llei d'estrangeria, doncs, que restringeix molt encara el fet que aquestes persones es puguin desenvolupar normalment, entre cometes, dins de la nostra societat, i que, per tant, per accedir a un lloc de treball s'ha de tenir uns documents, i per tenir aquests documents s'ha d'avalar que hi ha un lloc de treball. Per tant, és com un peix que es posa a la cua, no? Molt difícil, no? Per tant, bàsicament són de tràmit de documents pel tema laboral i pel tema de reagrupament familiar, no? Aquests són, home, hi ha una mica de tot, no? També hi ha temes, doncs, de demandes de treball, demandes de com aconseguir nacionalitat, però una mica, bàsicament, aquests són els dos elements claus, no? Perquè, clar, el primer que fa aquí una persona quan arriba és buscar feina, no? És la primera preocupació, i després ja quan té feina, veure com pot portar la resta de família, no? És la segona. En quant a les administracions que es pregunten, no? Què és el que poden fer? Jo penso que s'estan fent diferents programes, no? Per part de l'administració, amb diferents ajuntaments, que s'han trobat amb el problema real, no? De bueno, que els hi ha vingut molta gent immigrant a treballar, no? I que s'estan fent programes, no? I bueno, penso que es va endavant, no? Després, un altre tema és tot el tema de les escoles, no? De l'escola, amb el qual, quan parlàvem una mica de lo que s'havia tractat a les jornades, hi havia un director d'una escola, de l'escola García Foses, i que realment explicava el problema en què es trobava, no? I que ha hagut d'adaptar l'escola a les necessitats que li venien d'aquesta gent, no? Una mica, clar, per aquest cantó penso que les administracions poden fer molt més, no? Que poden anar fent. No, i aquí hi ha un, jo crec que cal destacar que hi ha un treball molt important dels professionals, no? O sigui, tant els assistents socials, els educadors, com els mestres, per exemple, a les escoles, estan fent un treball molt difícil, no tan sols perquè, imaginem-nos en una aula, no? Integrar, doncs, des del mateix col·lectiu de refugiats de Bòsnia que van venir, que no parlen l'idioma d'aquí, no? Integrar de cop i volta 5 o 6 nens en una aula, o integrar xinesos, o integrar magrebins, que moltes vegades no coneixen l'idioma, no? No tant sols això, sinó que a nivell d'administració, en aquest cas, doncs, per exemple, d'ensenyament, no hi ha preparat cap programa a nivell de la Generalitat, per exemple, per integrar aquests nanos, no? Per tant, això és el que nosaltres denunciem una mica, no? Que realment cal que s'estableixin mesures per donar suport a aquests professionals, no? Per donar suport a aquests programes pedagògics, per donar suport als mestres, per donar suport als assistents socials i als educadors, no? I això només es pot fer, doncs, fent una miqueta de pressió, no? Totes les entitats i gent que estem treballant en aquest tema, doncs, deixant clar que aquest és un país obert, que ha de seguir sent així, no? I que cada vegada ho serà més, per sort, no? Jo crec. I que, en tot cas, doncs, cal també, doncs, preparar-se, no? Una miqueta per això. Igual que nosaltres, en un moment, si tinguéssim que marxar, doncs ens agradaria que ens acollissin i ens donguessin també recolzament, no? Sí, però som un país obert, però sí. Pel que sembla, últimament,
no hi ha hagut un augment d'immigrants, d'immigració. De fet, sí. No, el problema és que, com deia abans, les lleis, no? Les lleis marc que regulen aquest tema són lleis molt restrictives, no? Que intenten impedir a tota costa un augment d'aquest, no? Aleshores, per exemple, per un immigrant com arriba aquí, no? Doncs anant al consulat legalment, anant al consulat del seu país, de l'estat espanyol, al seu país, i demanant un permís, no? Un permís per entrar. Això restringeix moltíssim. Llavors, només té una altra solució, és entrar il·legalment. Això és relativament fàcil, l'entrada física. El que passa que un cop es troba aquí comencen els problemes, no? Comencen els problemes perquè la policia, si ho troba, doncs el retorna, comencen els problemes perquè si va buscar un lloc de treball normal, entre cometes, amb un contracte, no ho pot tenir perquè no té documentació, per tant ha d'anar a buscar un tipus de treball, doncs, que pugui ser la prostitució, que pugui ser un treball doncs, doncs estigui sobreexplotat, que pugui ser un treball negre, no? I per tant aquí tot això crea unes condicions de vida molt difícils, no? Per aquesta gent. A part que si venen amb nens, per exemple, comencen els problemes per escolaritzar aquests nens. Aquests nens no tenen cap tipus de documentació. Moltes vegades estan a l'escola per voluntat més dels mestres que més per un programa que hi hagi darrere d'una institució, no? I això és una mica el que cal que revisem i cal que canviem, perquè no oblidem que siguem d'on siguem, som persones, no?, tot arreu, i que això és el primer que ha de primar, no? A veure, jo només ficaré un exemple. Fa un any, no sé si us recordeu, va haver uns nens que els van trobar dins un vaixell de fusta a Barcelona, no? I, bueno, la fusta es va quedar a Barcelona i els nens se'n van tornar. O sigui, això dona una mica la idea de quina és la voluntat política en general, no?, tant a nivell autonòmic com a nivell central, amb aquest tema, no? I jo crec que això és denunciable i s'ha de denunciar. Tornant a agafar un altre cop el tema de les jornades, quina valoració global faríeu de les jornades? Bé, penso que, una mica agafant el tema aquest, no?, un aspecte que va quedar una mica com més penjat, no?, va ser el tema sanitari, no?, perquè realment es troben amb molts problemes sanitaris quan arriben aquí, no?, i hi havia representació de gent sanitària, però no amb el volum que hagués sigut òptim, no? Hi va haver molta gent a les jornades, es pot fer una valoració satisfactòria en 56 persones, que són 56 persones que estan treballant, ja sigui per voluntaris o per la seva pròpia feina, estan treballant amb el tema, no? Això és important. Però jo penso que hi faltava grups de professionals que no estan tan conscienciats com els que érem allà, no? Penso que el que són serveis socials i els voluntaris, no tant de Creu Roja com de Càritas, estan molt conscienciats amb el tema. Però llavors hi havia un apartat de, per exemple, la policia, no? La policia és molt important que hagués vingut a aquestes jornades. Hi havia molt poca representació de policia. I després hi havia representació sanitària, sí que n'hi havia, però, a veure, no hi havia la gent de base, no hi havia el metge o l'ATS que es pot trobar amb el problema, no? Uh-huh. I penso que la valoració és molt positiva, però que hi havia grups de professionals que hi haguessin tingut que vindre i que, doncs, almenys escoltar els problemes en què es poden trobar. Uh-huh. Sí, jo estic totalment d'acord, no? Vull dir, primer valoro molt positivament, jo crec que s'està fent una molt bona feina, sobretot per part dels professionals, tant del Consell Comarcal com de l'Ajuntament i, per tant, dels responsables polítics, no?, que són una mica qui decideixen, no? I en aquest sentit, jo crec, tot el tema d'abans que deia de crítica, no?, a l'administració, jo vull deixar molt clar que aquí s'està fent una feina molt bona, no?, a nivell local i a nivell comarcal, això és claríssim, no? I per tant, home, jo crec que faltaven àmbits, el que passa que jo crec que érem unes 60-70 persones en un moment donat, no?, i que, bueno, les jornades van servir també perquè molta gent s'assabentéssim, no?, de com està la llei, de quins recursos hi ha, i per tant això des d'aquest punt de vista ja va ser positiu. Ara una mica la feina que tenim a partir d'aquest moment jo crec que és el que deia la Montse, no?, que estic totalment d'acord. Fer que això arribi a tot arreu on puguin arribar els immigrants, no? Si un immigrant té que arribar a la policia o té que arribar a la sanitat que hi arriba, doncs que hi hagi persones sensibles en aquest tema, no? I que no simplement pel fet de tindre un altre color de pell o per parlar un altre idioma, doncs el tingui menys preu, com està passant, no? No aquí a Igualada, sinó en general, no? Estem en una situació que realment, doncs, a vegades arriba inclús a les amenaces físiques, no? Vull dir, i això s'hi ha de lluitar, no? I nosaltres som els responsables una mica de fer-ho, no?, i de tirar-ho endavant. Molt bé, estaria molt més temps parlant sobre el tema, però m'indica que s'està acabant el temps. Suposo que farem unes altres jornades. Podem veure unes segones jornades d'immigració a l'Anoia ben aviat. Mira, en principi no està previst, però com que falten tots aquests grups de professionals que dèiem ara,
No, potser una mica doncs, perquè que, puguin ser la propera vegada. Que puguin ser, em penso com és un dels mitjans de comunicació, que si es fa difusió del tema i la gent se'n parla i així, que es puguin tornar a organitzar unes altres jornades, per què no? I que puguin assistir tots aquests professionals que no, no van, pel que sigui, no van venir. D'acord. Molt bé. No, jo només afegiria, en tot cas, això pot ser un dels objectius per aquest final, per aquest any, no? I potser el que caldria fer és una jornada ja molt més sectorial, no? Potser amb les als professionals de la sanitat, a la policia, o allà compartimentar-ho una miqueta més, perquè la visió general està donada, no? Una mica seria potser la segona fase que s'ha de valorar, no? Si val la pena. D'acord, senyor Marit, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies, senyora Cantarell. A vosaltres. I got a lover, but it's not what it seems. Pour me a drink if you know what I mean. Don't mix it up, give me straight what you got. I don't want it on the rocks, I want my love straight up. Well, my baby don't love me, hey, don't you see? Straight no chance, it's all right by me. Don't mix it up, give me straight what you got. Bé, el nostre proper convidat és una persona molt coneguda per nosaltres. És l'alcalde de Vilanova, el senyor Joan Vic. Bona nit, senyor Vic. Bona nit. Què tal? I és que l'Ajuntament de Vilanova ha començat una campanya que té com a lema Vilanova, Vila Neta, depèn de tu. El passat dia 27 es va dur a terme una roda de premsa amb la qual es va fer la presentació d'aquesta campanya i d'una sèrie de millores amb el sistema de recollida de neteja, d'escombraries. Quines vacances hi havia a Vilanova abans de realitzar aquesta campanya? Quines han estat les causes per les quals s'ha engegat? Bé, aquesta campanya ha coincidit amb un canvi en la concessió administrativa del servei de recollida d'escombraries al nostre municipi, i per això l'hem fet coincidir aquest canvi d'aquest servei, o la millora del servei, una millora evident que els ciutadans han pogut constatar, amb l'inici d'aquesta campanya. Aquesta nova concessió en el servei de recollida d'escombraries ha possibilitat doncs, que hi poguéssim posar en funcionament un camió nou, insonoritzat, que poguéssim instal·lar 190 contenidors nous al nostre municipi i que també, fruit d'aquesta concessió administrativa, instal·lem ara properament 50 papereres noves. Això va unit i ho va afegit amb un esforç per part de l'Ajuntament d'intentar doncs, posar més mitjans tècnics humans perquè el nostre municipi sigui el més net i el més endreçat possible. Estem veient unes imatges del nou camió. Quines particularitats té aquest camió? Bé, aquest és un camió que és, ja dic que és insonoritzat, que per tant té bastant esmortits els sirolls, amb la consegüent, o sigui, no produeix o minimitza les molèsties que pot produir un servei de recollida que és nocturn. Té una capacitat de gir, és a dir, giren els dos eixos, el de davant i el de darrere, i per tant té una gran maniobrabilitat amb un municipi com el nostre, que té carrers doncs, estrets i per tant el camió ha de maniobrar amb espais relativament petits, i per tant té una, diguem, és un camió que es mou molt bé amb espais petits com amb carrers estrets com els que tenim a Vilanova del Camí, a part del tema dels sirolls que en fa pocs. I és un camió nou, amb tots els avantatges i els últims avenços tècnics en aquest sentit. Podríem dir que és un camió com els que hi haurà pocs en tota la comarca. És el primer? És el primer que s'instal·la a la comarca i un dels primers que s'instal·la al país. És un camió nou que ha sortit fa poc i, per tant, diguem, tenim la sort que coincida amb aquest canvi en la concessió del servei de recollides i hem pogut posar en marxa en funcionament aquest camió nou amb tots aquests avantatges tècnics que hem comentat. Parles una mica de la campanya. Darrere de vostè hi ha un pòster sí, que està circulant ja per la vila de Vilanova. El que tractem amb aquesta campanya és d'informar els veïns de tot l'esforç que s'està fent per mantenir neta i endreçat el nostre municipi. És evident que des de fa temps estem fent un esforç, també els nostres conciutadans estan col·laborant des de fa temps,
però es tracta de fomentar aquesta consciència de respecte a la ciutat, de respecte al nostre entorn i de millorar al màxim de les possibilitats de neteja dels nostres carrers. Des de fa temps, ja dic, a part d'aquesta nova concessió administrativa que ha suposat una millora sensible en el servei de recollida d'escombraries, que els veïns han pogut constatar, hem posat més mitjans per la neteja viària, tenim un conveni amb el Consell Comarcal per la recollida selectiva de piles, cartró i vidre. L'any passat vam posar en funcionament la deixalleria municipal, que és un lloc o un espai on els veïns poden deixar doncs, trastes vells, neveres, televisors o bé armaris o trastes que ja no els hi serveixen. També tenim un conveni amb el Consell Comarcal per netejar d'una manera sistemàtica els abocadors incontrolats al nostre municipi. I, per tant, penso que tant l'administració municipal com les altres administracions estan fent un esforç per intentar doncs, mantenir el nostre municipi en les millors condicions possibles de netedat. Tot aquest esforç no té una virtualitat o no té una efectivitat real si no comptem amb la col·laboració, amb la imprescindible col·laboració del veïnat. I en aquest sentit, aquesta campanya va adreçar als veïns per tal de fomentar aquesta consciència de respecte a l'entorn, al medi ambient, al nostre poble, de respecte, en definitiva, a nosaltres mateixos. Aquesta consciència ja hi és amb la població, hi ha molts veïns, hi ha molts comerciants que doncs, netegen al davant de la seva botiga o veïns que netegen al davant del seu portal d'una manera diària, gairebé. Però es tracta precisament de fomentar i d'intentar que aquesta consciència col·lectiva s'estengui i tingui una profunditat i una extensió que faci que sigui una cosa ja normal, que la gent doncs, no tingui papers a terra, que faci servir els mitjans que hi ha al seu abast, com són papereres, contenidors, la deixalleria municipal, que no tiri objectes al bosc, etc. Es tracta de fomentar tota aquesta consciència d'una manera sistemàtica i permanent. I això és una qüestió que penso que les administracions sempre hem d'incidir en aquest sentit. Pel que tinc entès, s'ha repartit tota una sèrie de material educatiu. La campanya consisteix en la distribució de 3.500, que és el nombre de vivendes que hi ha al nostre municipi, tríptics d'aquestes característiques, on el que explica doncs, la necessitat de mantenir el nostre municipi net per poder gaudir doncs, plenament, jo diria, de les nostres places, els nostres carrers, amb les millors condicions. Després també fa un llistat de tot el material, de tots els mitjans tècnics i humans que la municipalitat doncs, posa al servei dels veïns perquè aquests doncs, el facin servir. I doncs, fa una crida a que els veïns i veïnes del nostre municipi facin servir tots aquests mitjans que posem al seu abast. També, juntament amb el tríptic, es distribueixen 100.000 bosses d'escombraries amb el lema de la campanya, Vilanova, Vilaneta, depèn de tu. I tot aquest material s'acompanyarà doncs, amb uns pòsters que estan aquí al darrere i també doncs, amb publicitat als mitjans de comunicació escrits i a la ràdio i tot arreu. Per tal doncs, que aquest missatge arribi al màxim nombre de veïns del nostre municipi. Senyor Vic, com tenen solucionada doncs, una mica doncs, el contacte amb les escoles? Perquè potser seria el més indicat educar una població més jove, més fàcil d'educar, perquè a un llarg termini doncs, hi hagi una millora amb l'ús de les escombraries. Sí, no? Nosaltres ens hem adreçat als centres escolars, a les associacions de pares, per tal de que col·laborin amb aquesta campanya d'una manera activa i penso que tindrem una bona resposta per part del professorat i dels pares i dels alumnes per tal de que aquesta consciència, aquests hàbits ecològics, aquests hàbits de respecte al nostre municipi s'instal·lin també en els infants. Jo penso que els infants és l'aposta més important que hem de fer, les escoles és allà on s'ha d'incidir, de fet ja ho estan fent, amb aquesta consciència de respecte al medi ambient i és precisament en els nostres infants, en els nostres joves, que és el futur del nostre municipi, el que s'ha de fer l'esforç més gran per tal de que
la joventut i la gent que pugi ara ja tingui una consciència molt més elevada, molt més exigent amb nosaltres mateixos i amb els altres que el que hem tingut potser fins ara. Vull dir, els hàbits ecològics, tot l'aspecte aquest de respecte al medi ambient, de respecte al medi natural, és una qüestió relativament nova al nostre país, que ara doncs, totes les administracions, hi ha una preocupació per part tant de l'administració com de grups diguem, no governamentals o associacions de defensa del medi ambient, del medi natural, i penso que en els últims temps s'ha fet un esforç considerable per avançar en aquesta línia, en aquesta consciència col·lectiva, que és un esforç de tot i que, en definitiva, els que, diguem, el destinatari últim de tot això és el veí, el ciutadà de Vilanova, d'un altre municipi, que ha de tenir clares les coses, ha de tenir absolutament clars el que ha de fer amb les coses que no vol, amb les deixalles. I ara, doncs, fins ara sí que podien dir que potser no hi havia alternatives o que no sabien on deixar les coses, però ara pensem que tot, qualsevol objecte o qualsevol cosa que el veí li sobri, ja hi ha un lloc destinat. Si és paper, doncs uns contenidors de paper, si és i cartró, si és piles, doncs uns contenidors per piles, si és vidre, doncs també, si és un estri més gran, doncs el mateix servei de recollida d'escombraries passa una vegada al mes, un divendres de cada mes per recollir-los, o bé la deixaria municipal, etc. És a dir, hi ha tot un ventall de possibilitats on qualsevol ciutadà, ja sigui de Vilanova o un altre municipi, pot deixar doncs, una cosa que li sobra, que li fa nos a casa seva, un sofà vell o qualsevol estri d'aquestes característiques, que antes doncs, anava a parar a un barranc o a un lloc al bosc, amb un abocador incontrolat, doncs ara hi ha llocs on deixar-ho. Per tant, hem de ser conscients d'aquestes possibilitats que ens ofereixen i senzillament utilitzar el que tenim al nostre abast. Jo diria que la campanya va per aquí. Es tracta de que tots ens conscienciem i tots fem servir el que tenim, el que se'ns ofereix. És un depèn de tu. Exactament. Una dependència del ciutadà. Penso que l'administració ja ha fet prou, en aquest cas l'Ajuntament ha fet prou, sí, una bona inversió. I que ara doncs, és qüestió doncs, que la efectivament, campanya... Efectivament, hi ha unes possibilitats, uns instruments, unes instal·lacions, uns instruments materials i humans perquè el nostre municipi sigui net, i l'últim cas cal apel·lar a la consciència del ciutadà perquè els faci servir. Si no, ja dic, tot aquest esforç no serveix per res. Senyor Vic, esperem que la campanya sigui un èxit. Nosaltres també ho esperem. I demanem que els mitjans de comunicació doncs, ens ajudeu per extendre aquest missatge. Esperem que sigui així. Bona nit i gràcies per haver-nos acompanyat. Val, gràcies. Molt bé, ara parlarem amb el coordinador de la Creu Roja a Noia, Enric Moris, bona tarda. Bona tarda. Per fer una valoració de la recollida de joguines que es va dur a terme el passat mes de desembre, aquí a la ciutat d'Igualada. Bé, doncs, quina és la valoració doncs, que em fas d'aquesta recollida de joguines? Bé, bona tarda. Bona. Primer de tot, dir que és una campanya que nosaltres no voldríem fer, no? Això és el primer, no? Quan fem aquesta campanya vol dir que encara avui en dia, no? Doncs a la nostra ciutat, a la nostra comarca, hi ha molts nens que no tenen igualtat d'oportunitats com els altres i que per tant doncs, no rebarien una joguina si no la féssim. No? Al marge d'això doncs, la valorem positivament perquè doncs, hi ha hagut primer de tot una molt bona resposta de la gent. No? Com és un fet que no és sorprenent, és habitual a la nostra ciutat, doncs, hi ha una concepció de solidaritat bastant forta, no? Això és el primer. En segon lloc, doncs, hi han intervingut moltes persones, molts voluntaris, moltes entitats que ens han ajudat a fer-ho possible, no? I que, per tant, hem pogut cobrir el 100% de les demandes d'aquesta campanya, no? I en aquest cas, doncs, hem recollit més de 2.000 joguines, totalment noves, i, a més, s'ha pogut distribuir als més de 300 nens, doncs, que ho necessitaven, no? Però, en tot cas, nosaltres sempre volem tendir a que cada vegada siguin menys els nens, no? Que ho necessitin, perquè podrà dir una mica que... Exacte, que una mica aquesta desigualtat no existiria. Molt bé, ens pots parlar una mica de l'organització, quanta gent hi ha participat, la preparació, sí, etc. L'organització és molt complexa, no? Pensem que és una campanya que des del mes de setembre doncs, que es porta una mica planificant, no? És una campanya que hi intervenen primer de tot doncs, les assistents socials de la comarca, que són una mica qui ens passen el llistat de nens que han de rebre
Intervenen també totes les cavalcades de Reis dels diferents pobles, que són qui reparteixen les joguines, i intervenen també voluntaris, més de 30, no?, que una mica fan la feina més dura, que és la de recollir-les, fer la campanya, empaquetar-ho i entregar-ho a les cavalcades. Vull dir, els voluntaris no veuen mai els nens, perquè nosaltres volem que aquests nens s'ho rebin com els altres, no? Sí. Com els Reis. Com els Reis, normal. Exacte, no? El màxim de normalitzant possible, no? I aleshores fan la feina més difícil, no? I a part d'això, doncs, es mouen escoles que ens ajuden a aconseguir joguina, es mouen els mitjans de comunicació una mica que difoneu aquesta campanya, i per tant és una estructura molt, molt complexa de lligar, no? Pensem que pels nens és molt important aquella nit, no? I és molt important que cap se'n quedi sense i que a més les joguines que rebin siguin totalment noves i que estiguin a punt per jugar, no? Per tant, doncs, són tres mesos de preparació que una mica la combinació és la setmana abans de Reis, no? Que tothom, doncs, anem una mica liats, doncs, amb altres històries, no? I que els voluntaris, doncs, estan treballant a ple ritme, doncs, empaquetant, distribuint amb les cavalcades, etcètera, etcètera, no? Però vull dir que és un procés bastant llarg. Les joguines havien de ser noves o podien ser usades però en bon estat també? Sí, podien ser, no? El que passa que nosaltres, en aquest marc de normalitat que apuntàvem, no? Entenem que tots els nens tenen dret a una joguina nova, no? Així com ens agradaria que tots els nens tinguessin joguines i no tinguessin que fer la campanya, també ens agrada, no?, que tots rebin una de nova, no? És el normal. És el normal, no? És el que hauria de ser, no? I en aquest sentit treballem la campanya cada any més, no? Aquí hi ha dues coses. Primera, aquest any s'ha pogut acomplir això per primera vegada, jo crec que cal destacar-ho, tots els nens han rebut joguines noves. I segon és que si rebem joguines en molt bon estat, doncs la Creu Roja, doncs, ho fa servir, doncs, ja sigui amb els seus casals que té, o ja sigui enviant-ho a altres països, no?, i estem col·laborant o cooperant, no?, ja sigui El Salvador, a Nicaragua o el Sàhara, no? Per tant, aquestes joguines també fan un servei amb uns altres nens, no? Però en principi, els nens que cobrim aquí a la comarca, tots l'objectiu és que tinguin tots una joguina nova, no? I aquesta és la crida que fem. En aquest sentit, fem una crida a la participació dels pares, no? De que a l'hora que vagin a comprar una joguina pel seu fill, doncs se'n recorden, comprin una, encara que sigui més barata, no? Comprin una i l'entreguin a la campanya, no? Perquè voldrà dir una mica que doncs, estan ensenyant al seu fill també ser solidari. No? És a dir, comprada i entregada. Comprada i entregada. Això és el que ens agradaria, no? El que passa que això és un procés que costa molt, sí. I a més estem en una crisi econòmica molt dura, no? Sí, perquè a vegades la gent pensa això està usat, no ho necessita, i llavors sí. Això no és ben bé, si no, home, no ha de ser. Si clar, una campanya no és buidar l'armari vell, no? No, a veure, vull dir que en aquest sentit jo haig de dir que també moltes joguines que ens porten usades estan molt bé i que les fem servir, vull dir, això també és important, no? Vull dir, per exemple, va sortir un carregament de joguines del Sahara que es faran servir, no? El que passa que nosaltres volem tendir això, no? La normalitat, no? I això entenem que ha de passar, doncs, per això, perquè els pares, quan vagin a comprar les joguines, se'n recordin de comprar-ne una més, no? Sí. Amb la màxima normalitat, no? Sí. I una mica enganxar-hi el fill a fer això, no? Que això és una mica l'objectiu. Per això cal actuar ara i cal fer una el que dèiem durant tot l'any a les escoles i amb els nanos, no? Fer una educació, no? Sí. Per la solidaritat, no? Que aquest és una mica la visió del futur d'aquesta campanya. Molt bé, això s'ha fet cada any aquí a la ciutat. Sí, això ja fa 8 anys que s'està fent, no? I aleshores una mica això va néixer de la necessitat que es veia, que hi havia nens que, sí, doncs, que es quedaven, no? I això és una qüestió, pensem que per un nen és una cosa molt dura, no? Per nosaltres pot semblar una penalitat, no?, si tu vols, però per un nen la nit de Reis no rebre una joguina i veure que tots els seus companys la reben és molt dur, no? I per tant, doncs, a partir d'aquí, doncs, bueno, doncs es va intentar lligar aquest tema sempre des del punt de vista de fer una campanya de justícia social, no caritativa, no? És una mica el significat, sí, no? I intentar-la donar la màxima normalitat. Per això deia que nosaltres no veiem els nens, no? Vull dir que s'intenta fer d'una manera molt subtil i que el nen ho rebi com els altres, no? Amb els patges, doncs, de la seva població, de la seva ciutat, no? Molt bé, en aquests últims anys, en aquests anys que ens heu comentat, la gent ha respost bé, no? Sí, la gent, a veure, nosaltres estem fent moltes altres campanyes, no? No només amb nens, sinó amb altres col·lectius, no? De gent gran o amb refugiats, i sempre hi ha hagut una bona resposta de la ciutat. La veritat és que hi ha una mica la sensació fora d'aquí que els ciutadans d'Igualada o de la comarca són egoistes i que són bastant tancats. Sí, jo crec que això no és cert, no? No és cert, perquè ho demostra el fet de sempre que hem fet una campanya emergència la gent ha contestat. Sempre que hem fet una campanya de, per exemple, aquesta de joguines o una altra d'aliments o de medicaments o de roba, doncs la gent ha contestat molt bé, no? El que passa que el que és clar és que la gent vol saber on van a parar, no? Sí, i això, com es fa, sí, no? És molt normal. Sí. És molt, és a dir, el camí, el trajecte que segueix, sí, amb les joguines, clar, fins a arribar a lloc, la gent, ah, exactament, vol... La gent ho vol, i és molt normal perquè estem en un moment que hi ha molta desconfiança, sí, no? Sí, i sí, és lògic. El que passa que potser aquestes campanyes són molt més properes perquè arriben a nens de la nostra, sí, comarca,
I, bueno, i la gent doncs, veu que la joguina que porta doncs, arribarà amb un nen més proper. No? Que, i, llavors una mica l'esforç de les entitats està aquí, saber explicar i ser el màxim de transparents a l'hora de canalitzar tots aquests ajuts. Però jo crec que hi ha una bona sensibilitat. La gent, a veure, per exemple, aquí fa dos anys que estem acollint un grup de refugiats, no? I sí. Està, això està... Tota la infraestructura l'ha ficat la mateixa ciutat, no? Jo crec que això s'ha de dir també, i estem atenent avis, i estem atenent nens, i hi ha més de 200 persones que d'una forma voluntària estan treballant amb, a l'entitat, no? Donant les seves hores a, doncs, a fer un reforç escolar o fer de monitor el casal de Fàtima, no sé, no? Sí. Vull dir que la gent ho és, el que passa que ho ha de veure clar, sí. I sobretot el que deies tu abans, no? Ha de veure el final del, sí, sí. Del trajecte, no? Però això la gent, potser la gent de la ciutat, la gent del carrer normal, potser no ho veu, això, no? És a dir, no se n'adona ben bé de la feina que fa la Creu Roja. Clar, el problema és que això és notícia, no? És que no hi ha coneixement, potser, el problema sí, és aquest, no? Sí, el problema és aquest, i que, per exemple, oportunitats com la que estem ara parlant, doncs, sí. No, clar, no són habituals perquè no és notícia que una persona faci això, és més notícia que faci alguna cosa no massa bona, no? Sí, és el que té més ressò, no? Exactament, sí, sí. Exactament. Jo el que vull dir és la realitat, no? Vull dir que hi ha molts joves que dediquen el seu temps lliure a fer alguna cosa pels altres, no? I això és molt important, perquè el millor que tenen les persones és les seves hores, no? Ni diners ni res, sinó les seves hores, no? I que ho puguin dedicar a acompanyar un avi, que ho puguin dedicar a fer reforç amb un nen, que ho puguin dedicar doncs, a fer passar una bona estona amb un nano, no? Un cap de setmana, doncs jo crec que això s'ha de valorar, no? I com et deia abans, doncs és una feina que a més no busca cap protagonisme, no? Sinó que és una feina molt per sota i constant, no? I jo crec que cal doncs, també valorar-la i que gràcies a aquesta gent doncs, poden rebre joguines, poden fer campanyes... I que hi hagi igualtat entre tothom. Exactament. Exactament. Molt bé, doncs així doncs, aquest any, aquest mes de desembre, doncs, la valoració és bona. Sí, la valoració és bona perquè... És a dir, ha sigut sí, un èxit, tots sí. Els nens podem dir doncs, sí, que han tingut joguina. Sí, sí. Sí, sí, això sempre ha sigut així, el que passa que aquest any potser cal destacar que tots han rebut nova, no? I en aquest sentit, a partir d'ara, doncs tindrem un repte una mica més alt, no? Molt bé, perfecte. No sé si vols afegir alguna cosa abans d'acabar. No, jo només, primer de tot, donar les gràcies, no? A tots els centenars de persones, no? Que van portar joguines, a tots els nens que també em van dur personalment ells, no? A totes les persones que han ajudat a la campanya. Jo només, jo crec que la notícia que has dit tu, que tots l'han rebut, ja jo crec que això és prou gratificant per tota la gent, no? Sí. I en aquest sentit doncs, podem assegurar això, no? Que cap nen s'ha quedat sense cap joguina. Jo crec que això ja és més màxim. Important. Exacte. Sí. Doncs moltes gràcies, Enric Moris, coordinador de Creu Roja Noia, d'aquí de la ciutat d'Igualada. Gràcies, esperem doncs, que en propers anys doncs, vagi tan bé com ara o més. Segur que sí, gràcies. Molt bé, doncs hem arribat ja a l'última entrevista i passem ara a una selecció de reportatges divulgatius com cada setmana. Bé, com sempre, us emplacem per la setmana vinent. Adéu-siau. Big D say, you can go kind of all over the place.